Una, dues... La Lulu vol que respectin la seva vida privada. Soc jo, la famosa Lulu. Si va ser un plaer actuar amb Jerry Red. Hola, Traçó, has passat tu? Que pentinat tan maco. Gràcies. Als 10 minuts... de 1213 a 1276, regnat de Jaume I. Hola, ja sóc aquí. Esteu estudiant l'edat mitjana? M'encanta aquesta època. Creus que puc treballar tranquil·la? Ui, m'apropis. Després, deixo treballar. 10 minuts després. I el meu restaurant l'has picat. Pare de què vas? Deixa'm en pau. Surt de la meva habitació. De què vas tu? Abans torna al meu espai. Nenes, al nom. Vull un castell a la meva porta. Però Lulu, vivim tots plegats. No ens tancarem pas cadascú al nostre cau em sembla. N'estic tipa, en aquesta casa ningú. No, respecta la meva vida privada. És tan interessant.